Per mi, cultura té que veure amb identitat, cultura té que veure amb creativitat, cultura té que veure amb progrés, és a dir, amb les maneres de progressar, que són essencialment culturals, i cultura té que veure amb comunitat, és a dir, les maneres de conviure, que són essencialment culturals. Cultura catalana, què és, què no és, llengua, és territori, és tots els que hi ha, és el que comparteixen tots els que hi ha, tots els que hi ha comparteixen alguna cosa? Aquestes preguntes no són rareses que ens fem avui els catalans. Són preguntes que s'està fent tot el món occidental i en els que els catalans tenim un avantatge, que fa més temps que ens els fem. Fins a quin punt és possible tenir societats com les que tindrem, o com les que ja tenim, en les que hem de poder discrepar o no compartir moltes coses, religió, sistema de valors, referències culturals, llengua familiar, però alguna n'hem de compartir. Com ens ho hem de fer? És a dir, quina és la fórmula en el que en una societat nova hi ha un 70% de coses en què cadascú a casa seva és diferent i un 30% de coses que o som no iguals, sinó compartim un determinat paquet de coses, fins a quin punt aquest 30% on arriba, on s'acaba, on comença, on posem els límits. Aquest és el nostre tema, no per raros i per catalans, és el tema de tot el món occidental. Jo crec que la societat civil del XXI serà una societat civil molt lleugera, que tindrà molt poques seus socials, que tindrà pocs estatuts, que serà molt d'entrar i sortir, que serà de coses que es crearan i coses que es desapareixeran, que serà, per dir-ho així, d'una gran mobilitat. Però jo crec que la societat civil del XXI tindrà present una cosa que per mi és òbvia. Les nostres societats, les nostres polítiques i les nostres cultures, d'una manera creixent, són societats i polítiques demoscòpiques. És a dir, societats i polítiques marcades per la construcció i l'expressió de l'opinió pública. Jo crec que una de les grans funcions d'entitats com Òmnium és precisament construir, vertebrar i donar veu a una opinió pública, que tindrà després, que dictarà el que faran, per exemple, a l'àmbit de la política. En aquest context de coses, quines coses s'hi poden afegir en aquest concepte de llengua, cultura i país? El Vicenç en deia una, jo us n'apunto una altra. Una és, sí, l'opinió pública, us n'apunto una altra, que jo crec que serà clau com a lloc de síntesi en els propers anys de totes les coses que hem anat dient, que és la construcció de la ciutadania. Som gent que vivim junts en un mateix territori, som culturalment bastant diferents, però hi ha un lloc que no ens podem permetre el luxe de no ser similars, que és amb els drets i deures com a ciutadans. Com construïm una ciutadania, uns ciutadans que admetin la seva diversitat, la seva diferència, en el si d'una comunitat que com a ciutadans volen compartir drets i deures. Ni que fóssim independents, tindríem resolt el gran tema que ha posat damunt de la taula i que enllaça en part amb un que jo havia dit amb una frase diferent. El gran tema que tenim plantejat com a societat. És a dir, el poder polític, el que faci falta, la independència, el que faci falta, tant com calgui. El poder polític no resol a les societats occidentals el seu gran tema, que en el fons és un tema nacional en bona part. Perquè la idea de llengua, cultura, país, la idea de nació, no és una idea estrictament administrativa, no és una idea estrictament política, és una idea de cohesió social. El nostre tema és la cohesió social.